Joan Castor Gonell, alcalde de Sant Jaume d'Enveja, ha avançat el compromís de l'Estat de rectificar el Pla de Protecció del Delta amb bona part de les aportacions de la taula de consens. Gonell també ha explicat que es crearà una taula tècnica amb l'equip redactor i els tècnics de la taula de consens. Benvinguts a l'informatiu al dia Territori Sénia, és dilluns 1 de març. Avui, a més d'aquesta notícia, també destaquem altres titulars importants de les nostres comarques. Bars i restaurants reobren al País Valencià. Davant la millora de les dades de la comunitat, la Generalitat ha flexibilitat les restriccions i des d'aquest dilluns ja es pot consumir en terrasses, amb un aforament del 75% i com a màxim hi pot haver 4 persones per taula, unes mesures que no han afavorit a tots els locals. L'onada de serveis mostra com s'ha viscut la crisi sanitària dintre de les residències amb el documental 100 dies, una producció de Canal Terres de l'Ebre on es recullen testimonis que expliquen com van afrontar la primera onada. Diferents veïns demanen que torni al poble la Creu de Terme de Xiva. Actualment es troba custodiada pel Museu Nacional de Ceràmica González Martí a València. Els veïns demanen que es traslladi al poble o bé que es faci una rèplica de l'original. La nova botiga online del Delta de l'Ebre ja és una realitat. Delta Market permet fer compres per internet, demanar menjar a domicili i també contractar parcs turístics al territori. Engloba tot en una única pàgina web. L'alcalde de Sant Jaume d'Enveja, Joan Castor Gonell, ha avançat el compromís del govern de l'Estat de rectificar el Pla de Protecció del Delta amb bona part de les aportacions de la taula de consens. A banda, a la zona de Migjorn demanaran elevar el tram final de la carretera per evitar l'entrada d'aigua del mar als arrossars durant els temporals. L'alcalde de Sant Jaume d'Enveja, Joan Castor Gonell, ha avançat el compromís del govern de l'Estat de rectificar el Pla de Protecció del Delta amb bona part de les aportacions de la taula de consens. Gonell ha explicat que recentment s'han reunit amb el secretari d'Estat de Medi Ambient, Hugo Morán, qui va reconèixer que el pla que va fer-se públic el 3 de febrer està incomplet. De fet, va anunciar que es crearà una taula tècnica amb l'equip redactor i els tècnics de la taula de consens. Llavors, com a taula vam tindre una reunió farà uns dies amb el secretari d'Estat, bueno, ens va reconèixer que no era un pla, que no li podíem dir pla de protecció del Delta perquè era un recull de diferents estudis que s'havien fet, no? en diferents, bueno, dis-li propostes o que d'allí podrien sortir unes propostes. Evidentment no marcava unes actuacions clares, no marcava una temporalitat. El secretari, evidentment, va reconèixer que no era un pla, que era un primer estudi. Se va comprometre a crear una taula tècnica en aquests tècnics que havien fet aquest estudi i el tècnic de la taula de consens, i a partir d'aquí proposar unes actuacions que jo en aquest moment tinc la confiança que aniran més en línia del Pla Delta de la taula de consens. La voluntat de crear aquesta taula tècnica de treball conjunt en qui ha fet aquest treball i els tècnics de la taula de consens, jo penso que, home, crear aquesta taula per a poder analitzar conjuntament què es pot fer, penso que com a mínim existeix la voluntat d'incorporar tot el que es pugui del pla Delta. Gonell ha remarcat que la taula de consens no pot acceptar el retrocés de la línia de costa que proposa la versió inicial del pla. Primera, perquè és una línia roja de la taula de consens, que l'objectiu era mantindre la fisonomia actual del Delta, i després que pues això no retrocedir per a no fer res, la sensació que ens dona és que allò se dona per perdut. No? L'alcalde de Sant Jaume afirma que cal esforçar-se en protegir la morfologia actual del Delta amb mesures de protecció basades en l'aportació massiva de sorres, la construcció de camins de guarda a les badies o la gestió de sediments. Així, ha insistit en que cal deixar el retrocés del litoral com a últim recurs. Tenim de mostra a altres països d'Europa que està treballant en aquesta línia
i no és gens descabellat, doncs això, no? Poder mantindre la línia de costa a partir de guanyar aquesta platja que ara no tenim, inclús guanyar arena submergida, diguéssim, que és el que protegeix aquesta acció de les oles al delta, i treballar en aquesta línia. En clau més local, Gonell ha concretat que una de les al·legacions que presentaran des de Sant Jaume serà la recuperació de la desembocadura antiga. I és que l'actual boca del riu desvia els sediments cap al nord, tot provocant problemes de colmateig a la badia del Fangar. Nosaltres ja fa molt temps que diem que una de les solucions seria recuperar la desembocadura recta que antigament tenia el riu. Allí, per una explotació piscícola, se va aprofitar una època de poc cabal per ajudar a desviar el riu, i pensem que la sortida del riu recta seria el que afavoriria millor aquesta distribució de sediments, no? Per tant, és una de les coses que més concretament com a Sant Jaume, pues segurament que presentarem com a al·legacions i treballarem. A banda, a la zona de Migjorn demanaran elevar el tram final de la carretera per evitar l'entrada d'aigua del mar als arrossars durant els temporals. La millora de les dades de la pandèmia al País Valencià ha dut a la Generalitat a flexibilitzar les restriccions. Este dilluns, les terrasses dels bars i restaurants han rebut els seus primers clients, un moment molt esperat per als restauradors, però el cert és que, tot i poder reprendre l'activitat, estan passant pel seu pitjor moment. Este segon tancament i les noves restriccions han fet que molts hagin decidit no obrir de moment. Esta és la imatge d'este dilluns al matí a la capital dels ports. Tot i que el temps no ha acompanyat molt, alguns ciutadans han aprofitat les primeres hores del dia per seure's a les terrasses i prendre's un cafè o esmorzar. I és que des d'aquest dilluns estan oberts els bars i restaurants, encara que només està permès el consum a les terrasses dels locals. L'horari autoritzat és fins les 6 de la tarda i només hi pot haver 4 persones per taula. Unes mesures que han fet que gran part dels locals hagin decidit obrir només els caps de setmana o bé no obrir fins que les restriccions s'alleugeren més. Diuen que no els pot eixir rentable posar dues taules a la terrassa en el mes de març i molt menys si han de traure algun treballador de l'ERTO. A més, esta setmana també entra en vigor l'ampliació d'horari del comerç no essencial fins a les 20 hores en lloc de les 18 hores com fins ara. Com es viu una crisi sanitària dins d'una residència? L'Ona de Serveis vol donar resposta a aquesta pregunta amb el documental 100 dies, un recull de testimonis que parlen sobre com van afrontar la primera onada de la pandèmia sanitària. El documental és una producció de Canal Terres de l'Ebre i s'emetrà este dimarts. El 13 de març del 2020 es van tancar les portes de totes les residències de gent gran. Des d'aquell moment va començar un periple que encara no ha acabat, afrontar la pandèmia de la Covid-19. No sabíem ben bé contra què lluitàvem, però bueno, era viure, abans ho parlava amb algun company d'aquí, era com viure una guerra, era una sensació similar. L'Onada Serveis ha preparat el documental 100 dies per recollir els testimonis i enregistrar com es va afrontar la primera onada de la pandèmia sanitària. Per algun usuari de les residències va ser fins i tot sanador parlar de com se sentia. A Cerdanyola, el Raül, just quan va acabar de fer l'entrevista es va emocionar molt. Ens va venir, ens va abraçar d'aquella manera, ens va dir que sisplau que vinguessin cada setmana, que per ell havia sigut una teràpia. El fet de parlar i desahogar-se, refugar-se amb un desconegut. Els testimonis són usuaris i professionals de les residències del grup L'Onada Serveis de Barcelona, Cerdanyola, Sant Fruitós de Bages, l'Ametlla de Mar, la Ràpita i Tortosa. Un documental que et mostra la fragilitat de les residències. La primera és que no hi havia ningú preparat, és a dir, ni la pròpia Departament de Salut, ni les primeres preguntes que fem al propi departament. És tranquils, això no passa res, no serà com una grip, i en canvi quan entrava nosaltres veiem la mortalitat que portava el Covid a una residència. A Canal Terres de l'Ebre, que n'és la productora, s'estrenarà el dimarts a les 9 de la nit. La primera hora de la zona blava a Tortosa serà gratuïta de forma indefinida.
després que l'Ajuntament implantés esta mesura fa uns mesos per donar suport al teixit comercial en plena crisi de la Covid. Ara plantegen modificar l'ordenança que regula l'estacionament a la ciutat i allargar-la el que siga necessari. Amb això, l'Ajuntament recorda que deixen d'ingressar 120.000 euros a l'any i que entrarà en vigor un cop aprovada definitivament la modificació. L'equip de govern de Tortosa portarà a aprovació al ple municipal d'aquest dilluns la modificació de l'ordenança que regula la zona blava, per tal que la primera hora d'estacionament sigui gratuïta. Aquesta mesura ja es va implantar durant la primera onada de la pandèmia i ara l'Ajuntament vol que tingui una durada indefinida un cop entri en vigor la modificació. És una de les mesures que han de servir per ajudar al comerç local i que suposarà deixar d'ingressar 120.000 euros anuals. A la vegada també recordeu que una altra de les mesures que també va lligada amb l'activació del comerç i que portarem a terme al proper ple un cop portem la modificació pressupostària és destinar 400.000 euros a bons per a que cada ciutadà es pugui descarregar, major de 18 anys, es pugui descarregar 20 euros en bons i, per tant, pugui comprar i adquirir descomptes per 20 euros al comerç local, fet que suposarà que per part nostra hi haurà una despesa de 400.000 euros, però que suposarà injectar 1.200.000 euros amb el comerç de Tortosa, ja que hi ha una despesa mínima per tal de poder-se descomptar aquests bons. Per tant, l'objectiu de totes aquestes mesures és poder ajudar des de l'Ajuntament de Tortosa a la reactivació del comerç en un moment on ho estan passant molt malament pels efectes de la Covid i pels tancaments que encara estan portant a terme. L'equip de govern del PDeCAT i el PSC també duran a aprovació la modificació dels estatuts de l'empresa municipal Tortosa Media i un nou paquet d'inversions de l'empresa Aigües de Tortosa. Els veïns i veïnes de Xiva demanen que torni al poble la creu de terme datada del segle XV que donava la benvinguda a la localitat a aquells que arribaven de Forcall i que ara es troba al Museu Nacional de Ceràmica González Martí a València. Diversos veïns de Xiva estan buscant la manera de recuperar la creu del terme o peiró que actualment es troba custodiada pel Museu Nacional de Ceràmica González Martí a València. En aquests moments la creu no està exposada, sinó que està guardada en un magatzem del museu. La iniciativa és bàsicament arran d'una troballa que va fer una veïna de Xiva, Lourdes Adell, que va visitar l'exposició de la llum de les imatges de Catí, i va veure, se va quedar tota sorpresa, la creu del peiró de Xiva de Morella, allà exposada. Pues, clar, mai no se sap si pot ser veritat o no, però bueno, ahí estava l'exposició, ahí estava referenciada. El catàleg està referenciat en el número 54, eixa creu del peiró. I bueno, ho va comentar en uns amics, també xivatans, que viuen a València. També se van quedar molt sorpresos, però clar, doncs, te pique la curiositat i van començar a indagar. I finalment, doncs, efectivament, van trobar la creu del peiró, bueno, el peiró antic, ja restaurat, perquè se va restaurar per aquesta exposició. Se van posar en contacte amb el director del Museu Nacional de Ceràmica, que és on està, els va confirmar que efectivament estava allí, en un magatzem, no està exposada. Malauradament, segons han explicat els experts, la peça no es pot tornar a Xiva ni tan sols a Morella per la necessitat d'un museu oficial que la pedania no disposa. La possibilitat de portar el peiró restaurat hasta Xiva, pues impossible, en el sentit que eixa peça, en ser del segle XV, tindrà un valor cultural i patrimonial molt elevat, hauria d'estar en un museu reconegut. Això vol dir que hauria de ser un centre de custòdia, exposició i centre d'investigació. I evidentment a Xiva no tenim un equipament d'aquestes característiques. I a Morella, pel que ens han comentat, tant des de la regidoria de Morella com des del mateix servei territorial, tampoc no hi ha un lloc que complisca totes aquestes exigències i que sigui l'adequat. Vist que no es pot recuperar el peiró original, els veïns demanen que es faci una rèplica. No, pues està mirant, estem estudiant la possibilitat de demanar algun pressupost per veure quines serien les possibilitats, veure quina acceptació tindria també per part de tota la gent que ara, per culpa de la pandèmia, no pot vindre al poble
i que esperem que pugui vindre pronta i poder-ho posar tots en comú i xerrar-ho i a veure quines possibilitats. I en això estem. Ara el principal objectiu és recuperar esta part del patrimoni xibatà i que torni al lloc el segon peiró del poble en el seu camí cap a Forcall. Més d'un 30% dels usuaris del Centre de Salut Mental de la Fundació Pere Mata s'acullen al programa d'inserció laboral. Un de cada tres usuaris que s'acull acaba trobant feina. L'objectiu és trencar amb falsos estigmes i prejudicis de cara a la societat i donar visibilitat a les malalties mentals. La Fundació Pere Mata des de fa 10 anys treballa amb un programa d'inserció laboral. Un de cada tres usuaris que s'acull acaba trobant feina. L'entitat té un conveni amb empreses del territori on els usuaris realitzen pràctiques en un entorn normalitzat i finalment, en el major dels casos, acaben sent contractats. El servei prelaboral de la Fundació Pere Mata és un servei social d'intervenció en persones amb algun dels diagnòstics inclosos dins dels trastorns mentals severs que es troben estabilitzats i compensats de la seva malaltia, en aquest cas. Llavors, l'objectiu principal és capacitar-los i empoderar-los per adquirir unes habilitats laborals per a començar un itinerari d'inserció laboral, ja sigui en una empresa ordinària o en un centre especial de treball. En dades, més d'un 30% dels usuaris del Centre de Salut Mental s'ha acollit al programa. D'aquests, 55 persones han pogut entrar al món laboral gràcies al procés de millora i empoderament personal que treballa al servei. El més important és gràcies a l'esforç per part de l'usuari. Ha sigut un pas molt excel·lent per a mi, perquè m'ha pogut portar molts aports a la vida. L'objectiu de la Fundació Pere Mata és trencar amb falsos estigmes i prejudicis de cara a la societat i donar visibilitat a les malalties mentals. Els municipis de Deltebre, Camarles i Sant Jaume d'Enveja ja comparteixen la seva pròpia botiga online. Es tracta de Delta Market, una iniciativa que permet fer compres per internet, demanar menjar a domicili i també contractar parcs turístics al territori. Engloba tot en una única pàgina web. L'objectiu del portal és facilitar les compres als habitants del Delta de l'Ebre i reactivar l'economia dels comerços locals. Els habitants del Delta de l'Ebre podran fer les seves compres als comerços de proximitat a través d'una sola pàgina web. Delta Market és un portal on s'hi agrupen diferents negocis de Deltebre, Sant Jaume d'Enveja i Camarles estructurats en tres eixos diferents. El mateix Delta Market, una botiga online de 12 establiments i més de 50 productes a la venda, Delta Delicious, que permetrà lliurar menjar a domicili, i Delta Attraction, on s'hi podran contractar packs turístics. La voluntat de la iniciativa és, principalment, impulsar l'economia del comerç local i donar-li valor. Començar a dissenyar accions per a reactivar aquesta economia local que als pobles nostres pues, bueno, està molt basada en el comerç local, no? En el comerç de proximitat i en tot el que això suposa a nivell d'activitat econòmica i, per què no, també social. El tema de la proximitat és molt important. I que jo pugui entrar a la web i comprar, jo que sé, uns texans, una tele i que al cap de 5 minuts la tingui a casa, i que me la porta una persona que jo conec, això no té preu. També i de retruc crea annexes que poden servir per arribar a futures associacions entre municipis. Marquem camí de suma dels tres ajuntaments que en aquest aspecte mos sumem, però que en altres aspectes, com se veuran també en les properes setmanes, treballarem conjuntament. No es veurem-nos als termes municipals de l'altra banda com un competidor mai. El terme municipal de l'altra banda, si el sap sumar, si sumem tots junts, de cara a la població, és d'efecte multiplicador. La pàgina web deltamarket.cat estarà plenament operativa a partir d'aquest dilluns 1 de març. L'adhesió per als nous establiments interessats està bonificada fins al 30 de juny. Divendres a la vesprada, el Carnestoltes arribava a Cinctorres. Els alumnes del Crase Lumbres, que no es van voler perdre la festa, es van posar les disfresses i van sortir al carrer a desfilar, però amb molta precaució i amb les normes ben apreses des d'abans de sortir de casa. Per als xiquets, el Carnestoltes és una gran festa plena d'il·lusions i somriures. És per això que des del Crase Lumbres van pensar que enguany s'havia de celebrar. Això sí, amb mascareta i seguint totes les mesures. Perquè com estàvem a l'aire lliure i podíem respectar les distàncies i demés, sí que els hem convidat a participar de la nostra festa.
Després de molts mesos, els carrers de Cintorres s'omplien de nou d'alegria amb les rialles dels xiquets i xiquetes que ballaven al so de la música i mostraven les disfresses que ells mateixos han estat fent en els darrers dies, totes elles relacionades amb els projectes amb què han estat treballant durant aquest curs al voltant de la sostenibilitat, els virus i bacteris i el reciclatge. Els alumnes d'infantil van triar la disfressa que ells van voler, segons els seus gustos, afinitats i demés, i la resta d'alumnat, els de primària, van disfressats en relació al projecte que estan treballant. Els de primer cicle estan treballant en un projecte de la natura i porten disfresses de les estacions, de la natura, del cel, relacionades en el tema. Després, segon cicle, tercer i quart curs, estan fent un projecte de virus i bactèries i aleshores van disfressades d'ambulàncies, helicòpters medicalitzats, coronavirus, metges i de més, el tema més d'actualitat. I per últim, els de tercer cicle fan un projecte relacionat amb el reciclatge i també van disfressats de contenidors de reciclatge, d'escombraires, de camions i de més. Tot i que enguany no han pogut gaudir de la tradicional xocolatada, els més menuts tancaven el dia amb una petita funció i la interpretació de Jerusalema, cançó que es va treballar per al Dia de la Pau. Este cap de setmana s'ha celebrat la 26a Fira de l'Oli, la quinta fira de la Garrofa de Jesús, que enguany s'ha realitzat de forma virtual per la situació de la pandèmia de la Covid. En esta edició han tingut un espai propi digital des d'on es podien fer comandes online. Aquest cap de setmana se celebra la 26a Fira de l'Oli, cinquena Fira de la Garrofa de Jesús, que enguany es realitza de forma virtual per la situació de la pandèmia de la Covid. En aquesta edició es podrà consultar de forma online l'Agora de l'Oli i també hi ha disponibles receptes de cuina i una visita virtual a l'exposició 25 anys de la Fira de l'Oli. El president de l'AMD de Jesús, Víctor Ferrando, ha explicat que cal estar al costat del sector agrícola. Nosaltres som un poble d'orígens agrícoles, després en el temps s'ha anat diversificant, és evident, però no només és la situació que vivim de la pandèmia, ni la situació ja crònica de preus baixos, de dificultats, sinó que són les glòries, són les filomenes, són totes les dificultats que tenen tots els pagesos cada dia quan surten al carrer i, per tant, enguany que més que mai volíem ser-hi presents i fer visible el món de la pagesia, l'esforç que hi ha detrás, tant a l'Oli, a la Garrofa. Aquest divendres també es va donar a conèixer els guanyadors del 37è concurs Altars d'Olis de les Terres de l'Ebre, on va guanyar per tercer any consecutiu el Montsagre Selecció Familiar Varietat Picual de l'Enterres. En aquesta fira virtual també s'han adaptat els expositors que hi participen tradicionalment de forma activa. Ara tenen un espai propi digital des d'on es poden fer comandes online. 21 dies de ira de l'escriptor David Casals Roma ha estat la novel·la guardonada amb el Premi Tubermelanos Porum 2021. L'entrega es duia a terme este cap de setmana al Teatre Municipal de Morella, on es tancava la sexta edició del festival Morella Negra com la Trufa. Dissabte tancava la sisena edició del festival gastroliterari Morella Negra com la Trufa, amb la mirada posada ja en la setena edició del certamen que arribarà els dies 18, 19 i 20 de febrer del 2022. El lliurament del Premi Tubermelanos Porum al Teatre Municipal posava fi a una edició molt marcada per la pandèmia i que s'ha hagut de seguir en línia. Un format que, tot i no ser l'habitual, ha tingut molt bona acollida i no es descarta que en les pròximes edicions es puga unir als actes presencials. I jo crec que al final és una manera també d'arribar a gent que potser no podries arribar si no fos per uns altres mitjans. A nosaltres pràcticament ja, ara ja estem pensant en l'edició que ve. La nostra idea és fer-ho totalment presencial, si les condicions ho permetíssim, i tot pareix indicar que doncs ja podrà ser-ho, però no deixarem de, ja una vegada ja hem explorat aquesta Morella Negra virtual, doncs possiblement en les pròximes edicions incorporarem la part presencial, que és la que a nosaltres ens agrada, però aquesta part virtual que ens pot fer arribar a més gent.
A l'acte també assistia l'escriptor David Casals Roma, qui rebia el Premi Tuber Melanosporum 2021 amb 21 dies d'ira, el qual es mostrava satisfet per haver aconseguit aquest reconeixement amb la seva primera novel·la. La veritat és que ha estat una cosa bastant inesperada, perquè no esperes que amb la primera novel·la, amb el primer treball literari que facis, et donin aquest reconeixement, no? A més, amb un premi prestigiós com el de Morella. Jo sento que vaig fer una novel·la el millor que vaig poder fer, i el fet de que un jurat experimentat, que ha llegit moltíssim i que a més s'han ficat d'acord amb donar-me el premi, pues, la veritat és que em fa sentir amb ales, no? 21 dies d'ira compta com l'investigador Zoe Nathan resol els crims de diversos homes que han estat penjats mitjançant un ritual macabre. Una novel·la que, segons l'autor, ha necessitat molts d'anys de dedicació i investigació. Van estar 4 anys abans de començar a escriure una línia, o sigui, el que és estructuració, investigació, i després l'escriptura mateixa, doncs, vaig estar, doncs, un any i mig, més o menys. I després ja va venir la reescriptura, que va ser una part també molt farragosa, perquè és llegir una cosa que ja has escrit i, sobretot, doncs, anar tamitzant, no? anar traient la palla per quedar-te amb el més interessant. Enguany, la pandèmia ha fet que molts dels actes previstos s'hagueren de suspendre. És per això que no es descarta poder recuperar part d'aquesta programació durant els mesos d'estiu. És com hem traslladat a l'organització, doncs, també oferint, doncs, esperem que durant els mesos d'estiu o quan se pugui, doncs, tota aquesta programació que teníem pensat per enguany, doncs, que la puguem anar fent poquet a poquet. Morella, negra com la trufa, tanca la seva 6ª edició d'una manera diferent, però assegurant que l'any que ve tornarà amb moltes més històries negres. Cada any, per commemorar el Dia de la Llengua Materna, al Matarranya s'organitzaven diferents iniciatives per promoure, visualitzar i defensar la llengua catalana en territori aragonès. Enguany, per la conjuntura sanitària, han optat per preparar unes jornades en línia de literatura catalana d'Aragó sobre dos clàssics, Jesús Moncada i Desideri Lombarte. En edicions anteriors, el Dia de la Llengua estava molt orientat a les noves generacions per promoure la continuïtat de la llengua catalana entre els xiquets i xiquetes del Matarranya. Es preparaven jocs i tallers i tota mena d'activitats per fer d'este dia tota una festa. Enguany, però, des de Clarió, l'Associació de Famílies del Matarranya per la Llengua, i Escuma, l'Associació Cultural del Matarranya, van decidir organitzar unes jornades literàries. Començar aquestes jornades literàries amb els propulsors de la nostra literatura contemporània, de la literatura catalana d'Aragó, i fent una mirada molt personal i molt especial. Llavors hem començat pel Jesús Moncada i ja tenim preparat també la trobada amb Desideri Lombarte, que serien, pues, dos dels principals puntals de la nostra literatura contemporània. I l'objectiu és estar junts i de gent que tenim aquestes inquietuds comunes i passar-ho bé. Per a parlar de la part més personal de Jesús Moncada, un referent en llengua catalana nascut a Mequinensa i amb obres tan destacades com Camí de Sirga o la Galeria de les Estàtues, va participar la seva germana Rosa Maria Moncada. El Jesús era una persona que era un gran narrador d'històries, era un gran artista amb les mans, ell feia el que volia, amb un cervell privilegiat. Durant la conferència titulada Històries mai contades de Jesús Moncada, es va parlar de la seva poc coneguda vessant eròtica. Va traduir més de 20 obres d'esta temàtica i fins i tot en va escriure. És que està tan ben escrit que no es nota, és eròtic. O sigui, és un erotisme molt, molt fi, però que hi és. La videoconferència la van seguir gairebé una 20ena de persones i van participar amics íntims de Moncada, com Teresa i Neus Pallarès, o Héctor Moret, escriptor, amic i estudiós de l'obra d'este referent de la literatura catalana a l'Aragó. I fins ací l'informatiu al dia Territori Sènia d'avui. Aquestes han estat les notícies més destacades del dilluns 1 de març. Que tinguen una molt bona nit.